com una formigueta... Deien que era una de les veus més destacades de la poesia catalana. Ara ja fa 4 anys que ens va deixar i des d'aquell moment a Molins de Rei se l'ha volgut recordar cada any amb una setmana dedicada a la seva poesia. Aquesta és la quarta edició de la Setmana de Poesia a les Cases de Molins de Rei amb homenatge al Francesc Garriga Barata. Vol dir que fa 4 anys que l'amic poeta ens va deixar i a partir d'aquí vam decidir cada any fer un cicle d'una setmana per recordar el poeta, on algunes cases de Molins de Rei s'obren al poeta i a la gent que vol escoltar poesia. Venen poetes absolutament consolidats i poetes molt joves, no? Està oberta a la poesia. Poetes que ens sembli que poden tindre una poesia relacionada amb el francès o absolutament al contrari, que sigui gent oposada. La qüestió és recordar a través de la poesia el Francesc Garriga Barata. També sabadellenc com l'homenatjat, el convidat d'avui ha estat el poeta David Madueño. Jo no dic que sóc poeta, no vaig pel món dient que sóc poeta, perquè simplement doncs, considero que són els altres qui t'hi han de considerar o no. Per mi la poesia és un generador de preguntes i per tant doncs, jo entenc la poesia com una recerca d'un mateix, com una recerca d'entendre el món que ens envolta, que a vegades doncs, arriba un moment que estàs tan perdut i el llenguatge s'ha deteriorat tant en el dia a dia que a vegades el llenguatge poètic funciona millor. I és irònic perquè el llenguatge poètic a vegades costa més d'entendre o és, provoca doncs, que hi hagi dobles lectures, però per altra banda respira millor que el llenguatge quotidià que està tan manipulat i tan mal utilitzat. Crític literari i actualment professor de secundària, Madueño ha llegit avui poemes del seu últim llibre, Oscars, publicat el 2017, on reflexionava sobre la vida quotidiana amb temes com l'amor, el pas del temps o les persones desaparegudes. També alguns dels seus primers poemes d'un altre llibre titulat Murs incerts i de l'obra que està a punt de publicar. Fa un parell d'anys, els alumnes que tenien en aquell moment, que van acabar la promoció d'aquest últim curs, em van dir, profe, que t'hem trobat per internet, que hem vist que publiques llibres i sempre hi ha la vergonya aquesta. Però em va servir per connectar més amb ells, per una banda, i també per introduir més la poesia a les meves classes. I a final de curs els vaig dedicar fins i tot un poema, que és un poema que apareixerà en el meu nou llibre, perquè hi ha una part dedicada a reflexionar sobre el que m'ha portat la meva feina de professor, que és una feina doncs, com totes, que té coses feixugues, el dia a dia pot arribar a ser difícil i complicat, però també té, de tant en tant, quan menys t'ho esperes, aspectes positius com aquest que fa que surti més la part humana. Còctel. Algú ha de picar el gel que el refrigerador ha produït en excés, de tants retrets callats. Caldrà tenir-ne punt en cas que ens ho perdonem per rebaixar-ne la inflor. O en cas que ens repartim el glob de la victòria i el cop de la derrota. Encara que al final, oblit, perdó i rancúnia són part del mateix còctel, recepta per a dos. L'anfitrió que ha posat la seva casa aquesta vegada ha estat l'artista molinenc Alfred Bofill, que molt satisfet de l'edició anterior ha decidit repetir l'experiència. Bé, gent, ens trobem aquí, ens ho passem bé, escoltem poesia diferent, que de vegades no ho coneixes si no ets molt del món de la poesia, i això doncs, és una gran alegria. Home, l'experiència és molt maca perquè, a més, jo que no sóc massa de poesia, doncs almenys un cop a l'any menjo poesia i l'escolto, i m'agrada, i ara tinc diversos poemes i això per plasmar-los pictòricament o d'alguna manera que m'inspiren i estic, estoy en ello, que diuen. Home, a mi m'encanta i si es pogués fer dos cops a l'any, pues, ja també estaria bé, vull dir que a mi no em molesta, al contrari, m'ho passo molt bé, disfruto, parlem amb la gent, i això és, entre persones, és el millor. La propera lectura serà a càrrec del jove poeta visual Ferran García, que presentarà el seu llibre Most de Mots. Tindrà lloc el dilluns dia 28, al número 41 del carrer Carril, a 9:15 del vespre.